El Teatre Ciutat Foment continua el 40è concurs de teatre. En aquesta ocasió ens visita per primera vegada un grup de Terrassa, Collonaca. És la primera vegada que venen i representen la Corona d'Espina. En aquesta ocasió sí que seria la tercera vegada que representa la Corona d'Espines en tot el concurs. Un clàssic, en Josep Maria de Sagarra. Ens acompanyeu? Que no és com en Sol, interrats,
Molt bé, doncs, vinga, la nit va avançant, aplaudiments. Doncs la corona d'espines ha tornat a passar per Piera i coneixerem una mica més doncs, tots els artistes que hem passat per avui, per aquí, perquè, clar, amb aquest, els de Terrassa amb aquest nom doncs, no havíeu vingut mai, tenim gent coneguda de Terrassa, que, però no seria en aquest cas. Un nom una mica... Et puc fer una puntualització amb el, sí, nom que sembla, sí, que genera una situació... A veure... Aquest grup es va crear ja fa molts anys enrere amb la voluntat doncs, de fer els pastorets i es va decidir fer uns pastorets alternatius i els diners que recaptessin aquests pastorets alternatius fer-ne donació a una fundació que hi havia en aquells moments que estava treballant a Bolívia, a l'Alto, una zona bastant deprimida d'aquell país. Què passa? Que degut a que eren uns pastorets alternatius va aconseguir molta ressonància a nivell dels mitjans de comunicació i de sobte es van trobar que els hi anava la gent i els deia, i com es diu el grup de teatre? I es van haver d'inventar el nom una mica així, de forma improvisada. Collonaca, en l'idioma aimarà, que és el dels indígenes de Bolívia, significa muntanya. I a partir d'aquí, doncs, bueno, juguem una mica amb el...
amb el nom que queda, no? Sí, amb el doble sentit, no? Molt bé, anàvem a preguntar també, no?, com és que neix aquest nom, però bé, ara ja sabem que és muntanya, escolta, sí. Moveu muntanyes, eh, vosaltres, eh? Van anar bé la representació dels Pastorets? I tant, va ser un èxit, la vam fer durant una època, doncs l'hem fet 4 vegades cada 2 anys, perquè al final doncs és una cosa bastant complicada i que abans hem anat animant més, i en el seu moment doncs va funcionar moltíssim. I després de Pastorets doncs ja feu obres de teatre, com ara doncs la Corona d'Espines, no? En el seu moment, diguem-ne, més punta, una de les obres que també vam estar movent moltíssim va ser Terra Baixa. Va ser una obra que vam moure doncs amb 30 o 35 vegades que la vam representar durant un parell d'anys. I després doncs hem tingut altres com... També alguna comèdia i obres més modernes, d'autors més contemporanis... Bueno, n'hem fet bastantes. Molt bé, doncs més de 15 anys damunt de l'escenari i doncs una obra d'en Segarra, no? Corona d'Espines, que és actual aquesta obra de teatre? Es podria portar doncs a la realitat o què? Per desgràcia, sí. Penso que tot el joc de manipulació que fa el senyor de Bellpuig intentant que s'aprofita, que intenta enganyar, que intenta... Per desgràcia, la humanitat, èticament, no hem evolucionat amb gaires més... O sigui, no estem gaire més bé que quan es va escriure l'any 32, eh? Més aviat al contrari, em temo, eh? Bé, tenim tota la família, eh? I parlarem una mica, en cadascú parlem amb el senyor Udal, que doncs és el... No està. Bé, després... Un moment. Vinga, doncs, la senyora del Miracle, la senyora Conxita López. Què sí. Tal, Conxita? Bé, m'he sentit molt còmoda amb aquest teatre tan bonic que teniu i, bueno, ho hem intentat fer el millor que hem sapigut. Bueno, ja portava un bagatge, més de 10 representacions, que comentàvem, no? Sí. I ara hem de fer, tenim així mesos molt, al febrer i al març, de pràcticament cada cap de setmana actuació a diferents concursos i mostres. El vestuari què? Com ha anat? Bueno, el vestuari una mica, cadascú s'ha espavilat, eh? Sí. Els artistes també en el cosí i tot, eh? Sí, bueno, hem tirat de família... Bueno, els homes ja no dic res, eh? Bueno, de família i d'amics, i ens ho hem anat manegant una mica nosaltres mateixos. Al final, doncs, sembla que no casa la filla, eh? No. No ha fet una sort. No. No ha fet sort? No, aquesta vegada no, m'hauré de buscar una altra. Cada representació passa el mateix, eh? Sí. Molt bé. Doncs vinga, anem a parlar una mica amb la seva filla. Molt bé. Què tal? Molt bé. Ajuda'm. Manoli Palomares? Sí, val, molt per bé. Per aquí deu estar. Manoli. I molt bé, molt còmoda també d'estar aquí amb un públic molt acollidor i la veritat que molt tranquil·la actuant aquí i la veritat és que molt bé, molt contenta sobretot d'aquesta primera experiència aquí. Ha vingut a concurs de Piera, doncs ara ja us heu estrenat amb el 40 anys de concurs, no havíeu vingut mai. Exacte. Bueno. I la veritat que molt contents i molt orgullosos d'estar aquí i bueno, celebrar amb tots vosaltres els 40 anys de Piera. Vale. Parla'ns una mica de l'obra, una persona jove doncs, com tu, que ha representat posar-se la pell. Doncs la veritat és que encara que sigui un clàssic, penso com el meu company, de que encara és una obra que pot veure tot tipus de persones, tant grans com joves, com nens, i el meu personatge és una persona una mica estirada, una mica que li agrada riure amb tots, no? Com diu meva mare, i la veritat que molt bé, no sé, és una mica bueno, com el meu vestit, una mica així com molt elegant i... Però bueno, bé. També deus tenir els teus secrets. I tant. Tots els que no sap meva mare. No li expliques tot a la mare, no? I tant que no. Molt bé, però, com, bueno. Si no vols fer-ho, doncs no ho facis, tu mateixa. Millor que no ho sàpiga. Molt bé, doncs la teva... Arxivida. La teva rival. La teva rival. Però bé, us rieu, doncs, les dues sembla que doncs, de rival serà en la comèdia, però sí. No en la vida, eh? No, i tant que no. I tant. Maria Agneta, que és la Marina, no? Marina. Què tal, com portes aquest paper, també, tu? Bé, la veritat és que ja l'hem fet unes quantes vegades. Bé, la Maria Agneta és un paper... Sembla...
que bastante importante, pero en realidad tampoco es que sigui molt, pero sí que es veu tot el canvi, no?, al llarg de l'obra. Vull dir, comença sent una noia així amb una intenció, no?, i al final, bueno, sembla ser que la intenció no ho és tot, no?, i al final sempre ens perden les mateixes coses. Sembla que hi hagi molta confiança amb la Marta. Sí, sí, home, sort n'hi ha de la Marta, pobra de mi. T'esperes al final, bueno, doncs quan vas evolucionant i tot plegat, quina reflexió faries? Quina reflexió? Bueno, que la vida dona moltes voltes. Que la vida dona moltes voltes, sí. I no ens movem de lloc. Però que bueno, que tots al final sabem el que ens estem buscant una miqueta. D'ignorants i ignorants no tant, eh? No tant. Bueno, que vaja, preguntarem amb el teu xicot a veure com això li va, sembla. A veure és que mare i fill s'han posat al final, eh? Sí. No, ja anirem venint, doncs, si et sembla. Molt bé, un comentari per Piera, què t'ha semblat? Doncs molt bé, la veritat és que l'experiència bé, el teatre aquest és una passada. La veritat és que costa una miqueta el tema de la veu, el ser tan alt i això s'ha de treure un bon canó de veu, però bé, la veritat és que tota una experiència. I el públic molt receptiu, la veritat que sí, molt caliu. La veritat ha sigut molt agradable venir aquí, sí. Molt bé, doncs vinga, ja ens coneixem, ja havies vingut doncs amb una altra companyia. Sí, la veritat és que ha sigut dura, no me'n recordava pas, però sí, quan tenia 15 anys. Doncs ja vas estar al concurs de Piera amb una altra companyia. Sembla que sí. Del Pla del Penedès. Sí. Molt bé. Anem a parlar amb aquesta senyora que una mica, doncs, rica, també. Una miqueta, sí. Que ho sap tot el poble. Ho sé tot. Ho sé tot. M'ha tocat quedar-me vídua bastant aviat, però tinc els meus raconets de calerons i em busquen per això, perquè deixi calerons. El poble es coneix tothom, per tant, ja ho han comentat i no hi ha secrets. No, tot es coneix, tot es coneix. Tard o d'hora tot surt. Un consell, doncs, amb aquesta obra, quan la veu començar doncs, a aprendre, a estudiar, a reflexionar? Va estar molt bé, perquè el ser en vers i el ser catalàntic en vers, doncs, donava molta facilitat a l'hora d'aprendre, perquè, almenys personalment, i em va agradar molt aprendre amb les meves parts de text que surto. Molt ric, eh? Molt ric, sí, molt maco, molt maco. És molt maco el catalàntic. Molt bé, a continuació parlem amb el Buscall i amb el pare. Home, Buscall, que es posa una perruca i sembla que... Perquè fa de pare, fa dos personatges, em toca fer amb aquesta obra i desdoblar-me. Amb quin s'hi sent millor, doncs? Bé, jo em sento bé a tots dos. El que passa que el Buscall, doncs, no, potser és el personatge més lleuger, potser el seu criat, doncs, que no és... una mica canta les veritats amb el noi, i el pare ha sigut una novetat, ha fet un paper molt dramàtic, una mica oníric, sempre se representa que surt el pare quan ho explica ella. Em sento còmode amb tots dos, però potser disfruto molt fent el pare, potser per això, no? Perquè és el primer paper així dramàtic que m'ha tocat fer. Sí. Molt bé, una experiència del grup, doncs quants anys porta ja també? Bueno, jo no sóc tan antic com els que porten Cotonac als 15 anys, no? Jo em vaig incorporar, vaig començar a fer coses que vau fer uns 5 o 6 anys i jo no havia fet quasi gens de teatre i són els que em van enganxar i és un orgull treballar amb la gent de Cotonac, amb els actors de Cotonac. Jo sempre els dic, jo procuro no espatllar el que fan els altres, fer-ho discretament, modestament, per no espatllar la gran feina que fem. Esteu d'acord? Sí, ho fa bé, no? Que sí? Molt bé. No, al revés. Ells ajuden molt i són uns grans companys i són tots uns grans amics. I és un orgull treballar així. Molt bé. I molt orgullós de treballar a Piera, també. M'ha agradat molt aquest teatre, deixi'm-li dir. Perfecte, estem contents que també us agradi Piera, com a mínim la Societat Foment. Molt bé. Doncs vinga, un altre personatge que... Bona nit. S'ha estrenat avui. Sí. No sé si ho sabeu, però s'ha estrenat avui. Si no m'ho expliqueu, no, eh? Sí. El primer dia estaven... M'he estrenat amb el grup i, bueno, una experiència fabulosa. A més, en aquest teatre, que és tan maco, que dona bastant bon rotllo. Molt bé. I, bueno, m'he sentit molt a gust. Ha sigut un plaer. Perfecte. Sí.
Però s'hagi estrenat a Piera, sempre acaba mullant i sempre acaba doncs, lluitant. Sí, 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 aquí hi han deixat la pell. Aquí no, no li perdonen, tampoc. Sí, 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 és un paper doncs, que es viu amb intensitat, no? És bueno, el Sebastià, jo crec que ell intenta, doncs, a la seva manera, batallar contra una cosa que va... contra el que ell sent, no? I ho vol defensar i amb el seu company pues, intenta fins a l'últim moment i bueno, suposo que hi contribueix, no? a resoldre el tema. No? Molt bé, doncs un comentari que també el tenim en compte i bé, dues persones, mare i fill en la representació, tots sou amics de Terrassa o hi ha famílies per aquí barrejats? Com va això? Bueno, en aquest cas, en aquest, aquí avui no... Bueno, només hi ha una parella, jo i el senyor de Bellpuig, que som parella, però... Ah, molt bé. Però no, no hi ha famílies. Està ben buscat. Som amics. Ell... Però bé, no... aquesta corona d'espines, la Marta, doncs, i... L'Eudald. L'Eudald, sí. Arnau, t'estava... Patrick. Sí, jo sóc el... Teniu, o sigui, teniu repartit, no? No sempre feu sempre el mateix. Exacte. No, anem doblant els papers depenent de la disponibilitat de cadascun. Al ser una companyia de teatre amateur, doncs a vegades sorgeixen algun problema i nosaltres per evitar tenir que dir que no a bolos, doncs el que fem és doblem papers. En aquest cas, doncs m'ha tocat a mi. És que tots teniu doblat menys a Marta, eh? Sí. La Marta sí, és sí. Fixa. La Marta es fixa perquè la noia que m'havia doblat a l'últim moment va decidir que no perquè acabava de ser mare i era molt, era, és un paper molt, molt no sé, dedicat, no? D'estudiar perquè té unes parrafades molt, molt llargues i és dur. Estar tota l'obra amb aquesta tensió és dura. I ella acabava de ser mare i en aquell moment va dir, ostres, no tinc temps d'estudiar-me paper, no tinc temps, no tinc temps. I al final va dir, mira, no ho faig. Però, bueno, és accidental, eh? Vull dir, no és perquè jo ho hagi triat. Ara podem dir que la Marta sí que és fixa, però tots els altres pot ser que en cada obra doncs, tingueu una rotació i que mai no sigueu els mateixos a l'escenari. Exacte. Sí, això sí, també sí. És un repte, no?, per vosaltres. Sí, perquè la veritat és que cadascú té la seva manera de moure's dalt de l'escenari, d'entonació, cadascú té el seu... O sigui, són dos Eudalds, però cadascú el fa a la seva manera. Mm. Els moviments dalt de l'escenari, tot això és diferent, i a cada vegada... Depèn de qui actues, has d'estar sabent que no que actues amb aquest Eudald o actues amb aquell altre, no? Perquè cadascú té el personatge agafat d'una manera molt i sí, bueno, tampoc és molt diferent, però sí que són aires diferents, perquè cadascú és un sentiment, no? Quan tu et crees el personatge no et diuen ha de ser així. Jo crec que també és... Clar, pots pensar tu el vius. Com és no, el personatge, però al cap i a la fi te l'acabes creant tu mateix. Tu tens un text, una història que li precedeix, però a partir d'aquí el que tu comences a fer és crear el personatge i cadascú ho fa de la seva manera. I sí que és cert, també és un repte xulo, perquè clar, a vegades et toca amb una persona, a vegades et toca amb una altra, i hi ha diferents reaccions, les maneres de dir les coses, la manera d'entonar el text i tot això, que també t'ajuden molt a tirar cap a un sentiment o cap a un altre, i surten quasi, dos, no direm dos corones d'espines diferents, però sí que és veritat que... Sí, perquè que surt una cosa com que l'altre no saps a vegades com et reaccionar, com et dirà el text, clar, acabes sortint amb algunes coses com espontani, per dir, ostres, i això per què m'ho diu així ara, no? Perquè, clar, no contesten igual. Bueno, acabem fent una cosa molt natural, no? Unes reaccions molt naturals i intentem doncs, que sigui doncs, sí. Vistós per la gent que pugui venir a veure i que s'ho passi bé. Sí, sí. Vosaltres sou doncs, ja experts veterans dins de la companyia? O és que va dins de... Crec que s'ha agafat justament, mira, els dos costats, perquè jo sóc dels més nous, ara no, perquè en Corona d'Espines sí que s'ha incorporat molta gent, però abans de fer Corona d'Espines, jo fa 2 anys que estic a la companyia, o tres anys. 3 anys. 3 anys que estic a la companyia aquí, crec que jo aquesta senyora... Jo sóc de les primeres, de les fundadores del grup, sí. Molt bé. Però bueno, no passa res. El Patrick va començar amb un Terra Baixa, amb un altre clàssic, i ara s'ha... Home, no, amb un altre clàssic. Una corona. Sí, amb una corona d'espina, sí, sí. Doncs vinga, passar pel concurs de Piera. Bueno, ha estat un plaer totalment, ja us dic, el tema del públic ha estat molt receptiu, el teatre és un teatre preciós, ens hem vist també, clar, hem portat amb nosaltres tot el tema d'aquí, de l'escenografia, i hem vist que quasi no feia falta, perquè amb la que teniu aquí davant, podríem haver fet la corona d'espines que sigui la part exterior de la casa, i ha sigut molt xulo veure i poder... No, és que és un luxe. Poder actuar en un teatre així, amb les condicions del teatre, amb cametes, amb llums...
L'únic que ens sobta, bueno, que no estem acostumats al tema so, no? Però, ostres, és un luxe. Voltar, quan voltes molt amb concursos i així, sí, hi ha ciutats que... Sí, valores quan un teatre està ben acondicionat, sí, sí. Mm-hmm. Doncs vinga, benvinguts, bon viatge cap a Terrassa, perquè marxeu ara aquesta nit, se suposa? Sí. Ara recollir i cap a casa. I cap a casa. Doncs vinga, que l'hivern treballeu força amb tot aquest tema. Això. Gràcies. I ens veiem l'any que ve. Perfecte, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Bon viatge. Adéu.